La situació en la que ens trobem, el context en el que ens trobem, és el de que tenim una ciutadania cada vegada més conscienciada en què l'accés a l'aigua és un dret humà, és un dret universal, i per altra banda també cada vegada estem tots més conscienciats de que l'aigua és un bé natural i és un bé escàs que cal preservar. I en aquest sentit sorgeix aquesta demanda de gestionar aquest bé, l'aigua, d'una manera diferent de com s'ha vingut fent fins ara. És a dir, veníem del segle XX, per dir-ho d'alguna manera, on la majoria de municipis de Catalunya gestionaven l'aigua des d'una vessant, des d'una perspectiva privada, des d'una gestió indirecta, i bé, els nous temps demanden una nova manera de gestionar l'aigua, des d'una forma, des d'una gestió pública, i d'aquí neix l'AMAP. Som inicialment 7 municipis en què volíem donar resposta a la ciutadania, a aquesta demanda, i vam creure necessari la creació d'aquesta associació. Avui en dia ja som 29, pràcticament, i per tant això demostra que en un any hem superat les expectatives i el que volem és que l'associació cada vegada sigui més forta, sigui més potent i pugui d'alguna manera anar responent a aquesta demanda ciutadana.